I amb motiu del Dia Internacional de la Llengua Materna, que se celebra demà dissabte, la Fundació Ateneu Sant Roc ha dedicat el primer episodi del seu nou podcast a promoure la diversitat lingüística. La iniciativa ha comptat amb la participació d'adults i infants de l'entitat que provenen de països diversos. Agafar seguretat a l'hora de parlar davant d'un micròfon o practicar una altra llengua i establir vincles, volem dir, amb altres persones, són alguns dels beneficis que l'entitat destaca en aquest nou format. El projecte, que ha sorgit després de diverses proves pilots amb dones estrangeres que aprenen català i castellà, ha començat amb la voluntat de crear un nou espai en el panorama audiovisual de l'Ateneu. Per això, en la seva estrena, reivindica les diferents llengües que es parlen habitualment. Escoltem la Maite Doñágueda, educadora de la Fundació Ateneu Sant Roc. Aquesta riquesa i aquesta diversitat lingüística valia la pena fer-la valer i donar-li visibilitat i que tothom també s'adoni, no?, que és important les seves arrels i que ens enriqueix i que no ho podem perdre. És un dia per adonar-nos que les llengües s'han de preservar i s'han de valorar. Llengües com el quítxua, l'àrab, el xinès o el georgià són populars entre les persones que acudeixen a la Fundació. Els joves que han participat al podcast coincideixen en que la iniciativa promou l'expressió lliure i serveix per recordar les seves arrels. També per aprendre paraules noves que han compartit durant l'enregistrament de l'episodi. Escoltem la Yuinging, la Xinyi, la Luz i la Fàtima. 你很棒，谢谢。我爱你, que seria una manera d'expressar els seus sentiments de manera positiva. Lo més bàsic seria com saludar, és ni hao o ning hao para más respetuoso. Sol dir tucurum, que és com terminé o acabé. Keep dating, que és com estáis, o layaunkum, que és adiós. L'Ateneu vol mantenir aquest format de ràdio de cara a altres dates destacades i prepara petits programes on es puguin generar debats.